El sincrotró Alba Cerdanyola del Vallès és capaç d'accelerar partícules perquè els electrons corrin a una velocitat pràcticament igual a la de la llum. L'únic que és capaç de fer-ho al sud d'Europa. El Mare Nostrum, ubicat a Barcelona, és un dels ordinadors més potents d'Europa i pot arribar a recrear l'origen de l'univers. Dues eines que col·loquen Catalunya al panorama internacional i a les cares s'assuma aquest telescopi situat al Parc Astronòmic del Montsec, a la Noguera. Així ho ha explicat avui el conseller d'Innovació, Josep Huguet, en la inauguració del nou telescopi. Estaríem amb una instal·lació que té aquesta triple finalitat, entre d'altres, però aquestes jo les destacaria. Cerca d'exoplanetes, que això és molt important per saber si hi ha vida replicada en altres llocs, no ens enganyem. Segon, prevenció de xocs d'asteroides. I tercer, detecció d'escombraria espacial. El telescopi no és nou de trinca. El va crear la NASA fa mig segle per fer el seguiment dels primers satèl·lits enviats a l'espai. A més dels Estats Units, també es va ubicar a Andalusia entre els anys 60 i 70 i ara s'hi han afegit les darreres novetats tecnològiques per iniciar la seva observació des de Catalunya. El cel lliure de contaminació del Montsec li permetrà observar millor les estrelles.